Seguimos aquí en Crono. Estamos todavía inmersos en plenas fiestas de Semana Santa y Pascua. La Semana Santa ya pasó, ahora tenemos el fin de semana de Pascua para cerrarlo. Y la Semana Santa, pues muchos y muchas, pues seguro que eligieron alternativas deportivas para disfrutar del ocio. Es el caso de nuestro protagonista, aunque el protagonista en sí tiene ya antecedentes también en esto de liarse en buenas aventuras. Raúl Oliver, ¿cómo estás? Muy bien, muy bien. Tú vas a decidir pasar la Semana Santa de una manera diferente. Sí, a la montaña, con toda la vida. Vas a volver a pujar al Everest, pero sin salir de la marina. Ahí, el Everest en casa. Así es. Has pujat al Montgó 16 vegades consecutives, sí, per a que sumant el desnivell te doni exactament... Els 8.848 metres, que va donar exacte en, per sumar el que és l'altitud positiva de l'Everest. I això com se t'ocorre? Pues, per YouTube, mirant, vaig veure que hi havia un repte que es deia l'Everest Challenge, l'Everesting Challenge, que és un repte de ciclistes, que és agafar un port de muntanya o una rampa i anar pujant i baixant-la pel mateix lloc sempre, fins a sumar el desnivell positiu. I vaig veure que corregués no s'havia fet i doncs vaig a fer-ho. I clar, tu has participat en el desafío de los castillos, sí, que era sí, recórrer tots els castells de la província d'Alacant. Sí. També vas fer en la Xina... Vaig estar en la Xina, en la muralla xina, una prova de supervivència. En els Estats Units crec que també participat. En Vermont també, fent una prova molt similar. I dius, bueno, pues això de pujar allà al Montgó, sí, serà fàcil, no? Serà fàcil, però trobo que es va girar completament. Eh? Va ser més complicat del que m'esperava. Diga que el nostre realitzador és de Murla, que a lo millor li dic, anem a pujar al Montgó, l'acompanyaries este cap de setmana o el Montgó ja no... No, jo el Montgó estaré una temporada sense anar. Ahir va haver un company que va pujar i diu, estic buscant, i diré, busca'm a qualsevol lloc menys ahir, que jo al Montgó no torne. Ha sigut molt dur. Ha sigut dur, jo ha sigut la meitat de quilòmetres que va ser l'última vegada, lo dels castells, però al tindre tant de desnivell, muscularment ha anat fenomenal, muscularment no he tingut cap problema, segur psicològicament, que des de la primera pujada que costava, i clar, han sigut 36 hores i 45 minuts fins a coronar la cima amb els pals, mirant terra, perquè és una senda amb molta pedra, i amunt, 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 i no tenies temps de disfrutar de les vistes tampoc. Començar és a les 6 del matí del dijous sant, sí, i 36 hores ininterrompudes, sí, pujant i baixant. Pujant i baixant, quan baixava baix menjava un poquet, i amunt altra volta, menjava i amunt. De fet, n'hi ha un moment que se t'oblida menjar. Així és. Sí. I quasi per culpa d'aquest sí, detall important. Aquest xicotet detall que pues vaig baixar, vaig fer una altra cosa, vaig pujar cap amunt, no vaig menjar i a mitjà quan estava dalt em va agarrar un mareig, que menys mal que sempre portava alguna barreta o alguna cosa darrere, perquè si no, és a dir, que no cabe. Què tardaves de mitjana en cada volteta, per dir-ho d'alguna forma? Dos setmanes abans vaig fer un test per provar-ho i vam marcar que era 1:20, la pujar i la baixar. Les dues primeres pujades van ser 1:20, però a partir de les 9, quan ja va començar així el sol, que vam pillar els dies més d'estiu de tota la Setmana Santa, es va començar a allargar a 1:40 i al final hem arribat a gastar alguna en 2 hores i mitja. 2 hores i mitja, 2:40, les més llargues, sobretot per la nit. I a pesar d'haver participat en tots aquests reptes que tu has afrontat al llarg de la teva vida esportiva, este insistissis que és el més dur que has tingut mai, o sigui, el que més en perill ha estat de no poder-lo acabar. Sí, pel cap. Jo sempre dic que hi ha quatre factors que diuen si pots anar. És a nivell muscular, que si el nivell muscular falles ja tens que tirar de cap, si el nivell del cap el falla ja tens que tirar de cor, i quan ja el falla tot això, que és el que em va passar a mi, que va caure el del cap, que ja va anar a terra tot, ja tens que tirar, em perdó, qüestió de collons. I és dir, en collons tinc que acabar això i no hi ha més. I així no ho vaig acabar. No... Ho vas fer acompanyat en etapes, no? Per la, sí, gent que anava puntualment assomant-se, sí, i t'acompanyava en alguna pujada. Vaig tindre sempre companyia, i excepte en dos, en la segon i en la quinta, que la pujada la vaig fer a soles, però la baixada la vaig fer acompanyat d'un company que va pujar, sempre he tingut gent que mínim n'ha fet dos de pujades, i després sempre he tingut gens en la carpa que tenim a baix de vindre a acompanyar, donar ànims, que han sigut molt necessaris. He vist en el teu canal de YouTube que vas gravar, no sé si este cap de setmana passat, un missatge dient de que no ho tornaves a fer, que ja ho havies fet i ja estava bé. Sí, continues pensant igual? Sí, jo continuo pensant que igual que tornar a fer la volta dels castells, jo crec que ja està. Jo crec que fas una volta i qui ho vingui a fer, que ho faig allà. Però jo crec que ja l'ha feta. Jo ara faré una altra cosa, però crec que altra volta el mateix. I és el que parlava, la diferència de lo dels castells d'ací. Lo dels castells era un viatge turístic, anaves veient Alacant, la província d'Alacant, sinó ací va haver en la pujada 14,
pujàvem per una paret que era de pedra per a tallar. I vaig veure que hi havia unes pedres que no estaven. I dic, sí que hi ha hagut algú, efectivament. Mitja hora antes havia caigut algú i he meritat les pedres, me les coneixia ja. Clar, és que seria com el guarda forestal del Montgó, ara, perquè te coneixeràs les sendes. Sí, va haver un xic que em va dir, perquè gent pujant ja hi havia la barbaritat, em va dir, treballes així? I dic, no. Dic, no, treballar no, me n'ha vingut de turisme. Bueno, i ara què? Pues ara, si no passa res, a nivell així individual no vaig a fer cap en 2017 ja. Però en un mes, en el 17 de juny, estic en Barcelona fent la Garmin Team Trail, que és una prova de 200 quilòmetres, i que es pot fer per equips o en individual, i aniré a fer-la en individual. Ja que el cabet no para, en no, este el cabet cas, no? No, para, no. I encara que a tu no te veurem en un temps, molt recomanable esta ruta del Montgó, veritat? Sí, la ruta del Montgó a mi no em veureu, però és molt recomanable. Sí que no és molt recomanable per a lo que es veu, perquè jo al·lucinava, xiquets de 4 anys pujant amb els pares a 30 graus, per això no, però per anar amb cuidado, gent ja amb fadrina. Sí, que n'hi ha que no faltar-li el respecte, en aquest cas a la muntanya. No hi ha que faltar respecte perquè justament és la pujada de les més complicades, no té una senda marcaeta molt, molt suau en terra i tal, és pedra. Vas pel mig, molts trossos, tens que no hi ha senda, és quasi que precipici. Però sí, la ruta i sobretot les vistes que hi ha dalt era... Arribes a desorientar-te quan estàs tantes vegades pujant, encara que ja evidentment sabies de memòria la senda? Sí, et coneixes tot, però va haver una de les pujades que li deia al meu company, dic, ja han passat tal cosa, al final ja no ho salgo, ha passat tantes voltes, que no sé si les passa ara, les passa la que fa una, la que fa dos, arriba un moment que sí. I més per la calor, els factors de deshidratació, que ajuda que el desorientes un poc. Pues és possible pujar a l'Everest sense eixir de la Marina. Ho va aconseguir Raúl Oliver en esta iniciativa, este repte curiós, atrevit, i que suma a la seva trajectòria esportiva l'ascensió de 16 vegades consecutives del Montgó per a sumar l'altitud de l'Everest. Pues Raúl, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos este repte del programa Crono i sort en els pròxims reptes. Moltes gràcies. Nosaltres continuem així en Crono amb més històries.